Avui hem vingut molts equips aquí a jugar, amb els més petits. Bueno, l'escola de bàsquet són grups des de P4 fins a segon de primària, que no estan federats ni res, però cada mes o mes i mig fem una trobada amb molts equips de la comarca. Llavors ha vingut quatre equips, han vingut Pallejà, Esplugues, Viladecans i Sant Joan d'Espí, amb els seus grups d'escola pertinents, i hem fet tres partidets de 20 minutets, així, perquè els nens comencin a saber què és la competició. I jo crec que ha anat bastant bé. Han gaudit molt i se'ls veia moltes ganes, perquè clar, nosaltres entrenem dos dies, però només entrenen amb els seus de l'equip i no tenen tampoc contacte amb la competició real, i així poden començar-se a adaptar per quan siguin més grans i comencin a competir de veritat. Bueno, a l'escola de bàsquet, a part de treballar el bàsic que és el bàsic del bàsquet és aprendre a botar, aprendre a tirar, aprendre a fer passes, però nosaltres treballem molt el tema dels valors perquè es vagin habituant al joc. És a dir, treballem molt amb el tema de respecte a ells mateixos, al seu company i als rivals, amb el companyerisme perquè juguin tots alhora. Intentem que es vagin adaptant a jugar en equip, perquè el treball en equip jo crec que és una de les coses que costa més d'aprendre o de saber. I amb l'escola de bàsquet i sobretot amb aquests partits aconseguim fer-ho.